Nadal en el món consumista. El Nadal, què és el Nadal? Hem perdut l'essència del Nadal. El Nadal en el món consumista no és una festa per a tothom. Mentre nosaltres consumim i ens estressem comprant regals, hi ha gent que mor, que no pot sobreviure, que no pot menjar, que no pot somriure. I és que el Nadal exclou. El Nadal hauria de ser pau al món, somriures veritables, amor amb tothom, compartir, estimar, llibertat, ajudar, i no ho és. M'agradaria un Nadal sense pobresa, un Nadal sense injustícia, un Nadal sense egoisme, un Nadal sense guerres, un Nadal sense riquesa, un Nadal sense tu, consumidor.